Ep, companys, visca l'hora solidària, amb una mica de poesia que no pot fer mal a ningú. A veure, a mi m'agrada molt aquest poema d'en Vicent Andrés Estellés. És un poema que es diu M'aclame a tu, que l'Ovidi el canta magníficament, però quan escoltem l'Ovidi a vegades perdem paraules. M'agrada dir-lo i repetir-lo. Hi ha aquest poema, com molts altres poemes, no sabem ben bé de què parla. No sabem ben bé si parla del país, de la terra, de la pàtria, de la llengua. Segurament que parla una mica de tot això i d'algunes altres coses, però de totes maneres, com sempre en poesia, no es tracta pas de comprendre-ho tot i de buscar la literalitat de les coses, eh? Es tracta de deixar ressonar i ressonar i ressonar. Doncs us en dic un trosset, diu això. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrape els teus genolls amb ungles brutes. Invoque un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafe a tu, os que més estimava, i cante el jorn del matí il·limitat. M'agrada aquest tros en aquest moment, perquè això de que en aquest moment estiguem a el gran foc i la ferocitat, i que mentre el gran foc i la ferocitat segueix foscos camins, nosaltres ens agafem a l'os que més estimava. Suposo que l'os que més estimava Estellés, suposo que és la llengua, suposo que és la poesia, i s'agafa aquí i canta el jorn del matí il·limitat. Continuï. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant, enterc, un bell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaves sempre i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaves sempre. Agafeu YouTube o agafeu el que vulgueu i trobeu Ovidi Montllor, M'aclame a tu, una cançó meravellosa, una música meravellosa i una lletra meravellosa. Salut! Em diuen justícia d'aquesta brutícia.